Hola, molt bona nit. Avui Sabadell, la ciutat està d'enhorabona perquè la societat de promoció de l'aeroport de Sabadell ja és una realitat. Després de moltes jornades de treball i demandes a la Generalitat de Catalunya, avui s'ha conegut que la societat de promoció no només estarà representada a nivell autonòmic, sinó que el món local també hi té molt pes. En aquest sentit, la representació local serà d'un 49% entre l'Ajuntament, el Consell Comarcal, la Cambra de Comerç i la Diputació de Barcelona. Aquesta és, doncs, una de les notícies més destacades de l'informatiu aquest dimarts, 26 de febrer de 2008. La resta de la jornada de la comarca ens deixen, entre d'altres, els següents titulars. El ple de l'Ajuntament de Sabadell que es va celebrar ahir ha servit per tirar endavant projectes tan importants per la ciutat com la segona escola del barri de Gràcia, així com la construcció de la nova escola bressol municipal del barri de la Creu Alta. D'altra banda, respecte a la moció presentada per ERC sobre l'elaboració d'una ordenança d'estalvi d'aigua, tots els grups polítics han recolzat aquesta proposta. La residència per a la gent gran Alegre ha obert aquest migdia les seves portes amb 161 places, de les quals 28 seran concertades amb la sanitat pública. Es tracta d'un nou concepte d'equipament per a la gent gran. La residència aposta per atendre una de les necessitats més importants que es preveu que afectin la societat espanyola amb l'augment de l'esperança de vida i, per tant, el col·lectiu de gent gran amb necessitats específiques. L'escriptora sabadellenca Montserrat Barderi ha presentat el llibre Perdre per guanyar. Més que un llibre d'autoajuda, l'autora afirma que es tracta d'un dietari personal de reflexions i consells que li han ajudat a millorar les seves relacions personals. Barderi afirma que era una persona infeliç, addicta al tabac, menjadora compulsiva i amb tendència a les relacions passionals conflictives, fins que un dia va arribar a la conclusió que havia de canviar. Ho dèiem en començar que avui la ciutat Sabadell està d'enhorabona perquè la societat de promoció de l'aeroport de Sabadell ja és una realitat. Després de moltes jornades de treball i demandes al govern català de la Generalitat de Catalunya, avui s'ha conegut que la societat de promoció no només estarà representada a nivell autonòmic, sinó que el món local també hi té molt pes. En aquest sentit, la representació local serà d'un 49% entre l'Ajuntament, el Consell Comarcal, la Cambra de Comerç i la Diputació de Barcelona. S'acorda la creació de la Societat de Promoció de l'Aeroport de Sabadell. Després de la primera reunió ja es pot començar a treballar en diferents mesures de promoció d'aquesta infraestructura. El més important de tot és que serà un treball conjunt de participació entre Generalitat, institucions i entitats econòmiques del territori. Un futur en el que serà més integrador, més integrat, en el que tindrà més capacitat de desenvolupar aspectes estratègics per al conjunt de la regió metropolitana, però especialment per a la nostra comarca i per a la nostra ciutat. Aquesta societat estarà representada en un 51% per la Generalitat i en un 49% pel món local, un 19% per l'Ajuntament de Sabadell i la resta repartit a parts iguals, un 10% pel Consell Comarcal del Vallès Occidental, la Cambra de Comerç de Sabadell i la Diputació de Barcelona. La constitució d'aquest òrgan ha de ser un pas previ perquè el món local tingui protagonisme en les decisions importants que afecten l'aeroport, mentre s'espera la seva transferència a la Generalitat. Un cop es produeixi aquest traspàs, també es podrà participar des de Sabadell en la gestió i no només en la promoció d'aquesta infraestructura aeroportuària. La societat tindrà seu social a Sabadell i aquesta societat que avui creem de promoció de l'aeroport és el germen del que serà després la societat de gestió de l'aeroport. La Generalitat no canviarà de criteri. La societat de gestió serà la mateixa societat convertida en societat de gestió. Aquesta nova societat té l'objectiu de donar impuls a la promoció de l'aeroport de Sabadell, que constitueix una peça clau en el model aeroportuari català i també una infraestructura fonamental per la ciutat. La seva posició metropolitana li dona una posició estratègica i privilegiada per construir realment una infraestructura que es potencia al llarg del segle XXI. Tant per la Cambra de Sabadell com per tot el món cameral, els aeroports de Catalunya són considerats com un valor estratègic de desenvolupament econòmic, industrial i comercial del nostre territori i hem estat durant tots aquests darrers anys reclamant en primer lloc el fet d'acostar la gestió d'aquests aeroports a prop del territori. La futura societat limitada de promoció de l'aeroport s'emmarca en el context del Pla d'Aeroports, Aeròdroms i Heliports de Catalunya 2007-2012. Està previst que la signatura del conveni tingui lloc abans de l'estiu.
Canviant de tema, el ple de l'Ajuntament de Sabadell ha superat la crispació de les darreres sessions i ha tirat endavant projectes tan importants com la segona escola al barri de Gràcia, la nova escola bressol municipal al barri de la Creu Alta. D'altra banda, però, Convergència i Unió ha vist com el ple ha rebutjat les dues mocions que van presentar els nacionalistes. La primera sobre la configuració dels districtes com a òrgans de gestió descentralitzada i la segona sobre la llei de dependència. En canvi, sí que hi ha hagut unanimitat en aquest cas en la moció presentada per Esquerra Republicana de Catalunya sobre l'elaboració d'una ordenança d'estalvi d'aigua. Tots els grups municipals han estat d'acord en la necessitat d'anar més enllà per evitar problemes de sequera que puguin haver en el futur. En aquest sentit, l'ordenança s'abordarà dins el marc del protocol per la sostenibilitat del pròxim dia 12 de març. També s'ha aprovat la moció de l'Entesa per Sabadell sobre el soroll amb l'abstenció del Partit Popular i, per tant, s'elaborarà un pla integral de protecció contra la contaminació acústica. El ple ha donat llum verda al que serà la segona escola de Gràcia amb l'aprovació del projecte de modificació del Pla d'Ordenació Urbanística. Tots els grups municipals han destacat la importància de construir un equipament públic i educatiu al barri de Gràcia i en la mateixa línia s'ha aprovat l'últim tràmit del projecte de la nova escola bressol municipal de la Creu Alta. En aquest moment li podem dir que la nova ordenació del sostre residencial i la nova reparcel·lació permetrà tenir un espai per construir la nova escola. D'altra banda, Convergència i Unió ha vist com les seves mocions han estat rebutjades. Els nacionalistes van demanar la configuració del districte de la ciutat com a òrgan de gestió descentralitzada per garantir una òptima participació ciutadana i també van instar el govern de la Generalitat a traslladar als ajuntaments la responsabilitat per desplegar la llei de dependència. La majoria de grups van dir que cap de les dues propostes era necessària i fins i tot Esquerra va titllar la segona proposta d'electoralista. Em sorprèn una mica tot plegat, perquè sembla que quan parlem de desconcentració sigui com una espècie de cosa com rara. I és clar, a mi el que em sorprèn és que persones que pertanyen a formacions del Partit Socialista, d'Iniciativa, d'Esquerra, qüestionin el model de Barcelona. Nosotros sí que creemos que podríamos consensuar un modelo de participación donde toda la ciudadanía, toda la sociedad civil y todos los grupos políticos nos sintiéramos reflejados. El tinent d'alcalde de Serveis Centrals, Joan Manau, i la portaveu d'Iniciativa Esquerra Unida Alternativa, Carme Garcia, han mantingut una discussió per discrepàncies amb el nombre de plans individuals d'atenció elaborades des de l'Oficina d'Atenció a la Dependència de l'Ajuntament. Pel que fa a la moció presentada per Entesa per Sabadell relativa al soroll, la proposta va rebre suport de tots els grups, a excepció del PP, que es va abstenir. L'objectiu és elaborar un pla integral de protecció contra la contaminació acústica. És bo ampliar tot el que sigui formació, etc., grups de treball, com s'ha dit, però en qualsevol dels casos creiem que hi ha un primer pas, que és l'actualització i l'aplicació, insisteixo, amb rigorositat de l'ordenança actual. Per tant, veiem com a positiva aquesta iniciativa, però la nostra formació s'abstindrà perquè entenem que va més enllà d'una primera fase que encara no s'ha acabat de completar. Plantegem una moció per afrontar la problemàtica dels sorolls d'una manera integral, amb una visió global de la problemàtica i de la manera d'afrontar-los. Des dels sorolls produïts pels vehicles, que és una de les causes principals, fins a les molèsties originades pels veïns, passant per aquells sorolls generats fins i tot pels vehicles públics. La unanimitat també s'ha mantingut pel que fa a la moció presentada per Esquerra Republicana de Catalunya per crear una ordenança municipal amb l'objectiu d'estalviar aigua, arran de la sequera actual. Segons Ricard Estrada, regidor de Sostenibilitat, l'ordenança de l'aigua s'abordarà en el marc del protocol per la sostenibilitat i el canvi climàtic. El representant republicà, Magí Rovira, creu que l'ordenança és imprescindible per abordar un tema tan delicat. El tema de l'aigua, som conscients que és possible que no n'hi hagi prou amb un estalvi o amb una millora de les condicions de consum, amb una major responsabilitat de consum. En la roda de pregs i preguntes va tornar a aparèixer el conflicte de la caserna de la Guàrdia Civil, així com la pregunta sobre quan es crearà el Consell de Solidaritat després de la dissolució de la Fundació de Sabadell